La Federació del PSC de les Terres de l'Ebre ha afirmat que dona ple suport a l'acord dels governs català i espanyol que permetrà allargar el minitransvasament de l'Ebre fins a Barcelona. Els socialistes remarquen que han estat coherents amb els acords signats amb el Compromís per l'Ebre el 2003, que mantenen la seva posició antitransvasament i asseguren que són l'única garantia que l'aportació d'aigua a l'àrea metropolitana serà puntual. Els socialistes també han criticat Esquerra i Iniciativa per mantenir un doble discurs. El primer secretari de la Federació del PSC a les Terres de l'Ebre, Antoni Sabater, ha recordat que el 2003 els socialistes ja van especificar que estaven d'acord amb la interconnexió de xarxes per resoldre qüestions en cas d'emergència i que la proposta d'interconnexió actual no suposa treure més aigua de l'Ebre ni genera nous drets sobre aquest recurs. Així mateix, Sabater ha manifestat que els socialistes són l'única garantia que la interconnexió no serà definitiva per portar aigua de forma continuada. Dèiem, quan vam signar el Compromís per l'Ebre, que els socialistes estàvem d'acord per solventar qüestions en cas d'emergència i de necessitat en la interconnexió. I, per tant, aquesta és la solució que s'ha adoptat i, per tant, ja estem d'acord, sense empacs, sense ambigüitats. I crec que la societat, i sobretot aquí a les Terres de l'Ebre, les ciutadanes i els ciutadans estan esperant que es digui el mateix aquí que a Barcelona. També volem manifestar que els socialistes som efectivament la garantia de que la interconnexió no serà definitiva en quant a aportar aigua d'una forma continuada i que els socialistes, de la mateixa manera que vam ser els promotors de la derogació d'aquell pla hidrològic nacional que comportava el transvasament de l'Ebre, serem garantia perquè la política d'aigües estigui, diguem, contextualitzada en la nova cultura de l'aigua. No d'altres, nosaltres som la principal garantia. La Federació del PSC de l'Ebre també ha criticat l'ambigüitat d'Esquerra i Iniciativa en una qüestió de molta responsabilitat. Sabater ha dit que és necessari estar d'acord i fer un esforç per no desdibuixar la realitat i provocar reaccions a València i Múrcia que embolicarien la troca. El president de la Federació del PSC a les Terres de l'Ebre, Joan Sabater, també ha lamentat el doble discurs d'Esquerra i Iniciativa, cosa que considera un intent d'oportunisme que no porta enlloc. En el cas d'Iniciativa, Sabater ha apuntat que les posicions diferenciades de la Federació Ecosocialista de l'Ebre respecte al govern no ajuden al territori ni a la situació actual d'emergència. Més contundent ha estat amb Esquerra, els que ha acusat d'iniciar una política grotesca i grollera arran de la compareixença dels dirigents republicans a l'Ebre, en la qual van anunciar que descartaven la voluntat de dimissió dels seus càrrecs al govern, tot i que no estaven d'acord amb la proposta d'interconnexió de xarxes del govern català i espanyol. Una compareixença en la qual van dir que no deixarien els seus càrrecs perquè no fossin ocupats per partits transvasistes, en una clara al·lusió al PSC. Davant aquestes declaracions, el president de la Federació del PSC a les Terres de l'Ebre ha estat contundent i ha reptat a Esquerra a dimitir si no estan d'acord amb el govern. La pretensió de que els directors de serveis, amb tot el respecte, condicionaran la política del govern és realment no entendre res o voler confondre a la gent. I si a això afegim l'al·lusió que, segons hem llegit en els diferents mitjans, van fer al PSC, dient que si nosaltres ens n'anem vindran els d'un partit transvasista que és el PSC. Escoltem, mire, vostès el que han de fer, si no estan d'acord amb la posició del govern, és immediatament presentar la dimissió. I, per suposat, la qualificació de partit transvasista cap al PSC ja ho era l'any 2003. Si miren les hemeroteques i miren les declaracions de l'època, ja aquesta polèmica ja és antiga. Però els socialistes hem demostrat a carta cabal la nostra convicció i l'hem demostrat amb lleis. Allí on hem pogut fer-ho, que és gràcies a les nostres majories al Congrés dels Diputats, al Senat, a les Corts Generals, igual que en l'àmbit del Parlament de Catalunya i del Govern de la Generalitat, aplicant les polítiques de la nova cultura de l'aigua i derogant el Pla Hidrològic Nacional. Senyors i senyores, nosaltres no som transvasistes i, per tant, això és una excusa de mal pagador per continuar-se pegats a la cadira. I això fa molt mal efecte i això és el que desacredita els polítics. Amb tot, els socialistes han negat que hi hagi tensió dins el govern a les Terres de l'Ebre i han remarcat que la seva funció es limita a coordinar l'acció de govern.